Quan la Ribera d'Ebre esclata, els paisatges de la comarca es converteixen en una catifa de flors de color rosa i blanc. Un espectacle per als sentits que molts no es volen perdre, ni riberencs ni forans. Detectant aquest gran atractiu turístic, el Consell Comarcal organitza des de fa anys un ampli ventall d'actes sota el nom Ribera en Flor. Enguany, però, i amb les restriccions de la pandèmia, molts s'han suspès o han vist com les inscripcions han patit una forta davallada. Enguany una mica complicat de gestionar, no?, pel tema de la pandèmia, ja que les restriccions, doncs, fan una mica més complicat organitzar la gent. Així com l'any passat, per exemple, va haver caps de setmana que van haver més de 100 visites aquí a Flix, enguany hem hagut de reduir els grups a 6 persones i com a màxim de 2 grups bombolla. Llavors, bueno, canvia molt, no?, sobretot en xifres i en la gent que pot arribar a venir a fer la visita. Però bé, pensem que és millor seguir donant continuïtat a aquest tipus d'activitats i poder oferir a la gent que vulgui i pugui, doncs, venir a gaudir d'aquest espectacle. A causa del confinament comarcal, la gran majoria de visitants han estat riberencs i riberenques, però també turistes amb reserves a hotels i establiments rurals. El perfil d'inscrits als actes que més s'ha repetit han estat famílies que volien conèixer una mica més el territori que els envolta. Soc de Suècia, però hem vingut aquí fa més o menys dos o tres anys i he vist una notícia d'aquest event de Temps de Flor i per aquesta, sí, va una excursió molt bonic i m'agrada molt. És una paraula molt difícil, espectacular. En l'edició d'enguany s'han mantingut fins a una quinzena d'activitats repartides en 10 pobles diferents. Aquestes s'allargaran des del cap de setmana del 27 i 28 de febrer fins al 6 i 7 de març.